Bon dia. Anem a explicar la substitució dels complements per pronoms febles de complement directe i complement indirecte que havíem posat com a primer exercici d'aquest tipus en línia. La veritat és que m'esperava que isqueren millor, però bé, anirem explicant-ho a poc i sobretot heu de seguir l'ordre tal i com vos ho explique i anar a poc per a no confondre-vos. Passem a la primera oració. La primera oració tapissa els mobles a la clienta. Tenim un complement directe que tapissa els mobles. En què ens hem de fixar quan substituïm un complement directe? Ens hem de fixar en si té determinant o si no en té. Si el determinant no és un quantitatiu, ja ho tenim. És un determinant. En aquest cas un article podria ser un demostratiu, un possessiu. En aquest cas és un article i, per tant, quins són els pronoms que substitueixen el complement directe definit? És a dir, aquell complement directe que té un determinant no quantitatiu. Doncs els pronoms febles que substitueixen un complement directe definit són el, la, els, les, segons el gènere i el nombre del determinant que tinga el complement directe. Per tant, així ho tenien clar. És un complement directe i el pronom feble és els. A la clienta, a qui tapissa o per a qui tapissa els mobles? Per a la clienta, per tant, és un complement indirecte. Repetisc que era un exercici en què tots els complements a substituir eren o complement directes o complement indirecte. Per tant, havien de tindre clara la teoria del complement directe i del complement indirecte. Val? Ja hem vist la del complement directe. Quina és la del complement indirecte? Que hem de veure en quina persona està. Si és de primera persona, el pronom feble que substitueix és me. Si és de segona persona és te, en la morfologia, en tots dos casos, és a dir, amb les formes que adopte segons la seva posició davant o darrere el verb, i en combinació no amb altres pronoms. Si és de tercera persona és li, si és de primera del plural és ens, si és de segona del plural és vos, i si és de tercera del plural és els. Fixeu-vos-hi que no he parlat així ni de masculí ni de femení. Per què? Perquè el complement indirecte no té ni masculí ni femení a l'hora de substituir-se per pronoms febles. En aquest cas és un complement indirecte de tercera persona del singular a ella, a la clienta, i es substitueix pel pronom feble de complement indirecte de tercera persona del singular, li. Quin és l'ordre dels pronoms? Sempre va ser més complement indirecte, més complement directe, més altres complements. Això seria l'ordre bàsic, d'acord? Ordre bàsic de col·locació dels pronoms. Dels pronoms febles, estem parlant sempre. D'acord? Ho posarem en majúscula, a veure si és... Bé, si no ho deixem així, això seria l'ordre bàsic. Per tant,
En els de complement indirecte i directe, sempre complement indirecte davant i complement directe darrere. En aquest cas, òbviament, li, llevarem el color, posarem en blavet, li els tapissa. Per què? Perquè li els hi ha un contacte vocàlic entre la I i la E no es pronuncia, i en aquest cas s'assenyala aquesta elisió vocàlica mitjançant un apòstrof. Li els tapissa i darrere tapissa-li'ls. D'acord? Això era la solució de la primera oració. Passem a la segona. Com que així tots són complements directes i indirectes, ho tenim fàcil. El directe, pastissets. Què li passa a pastissets? Què hem de mirar quan substituïm el complement directe per a saber quin pronom feble utilitzem? Doncs hem de mirar que si té o no determinant. En aquest cas no en té. Quin és el pronom feble que substitueix el complement directe quan no té determinant? Doncs això s'ha de saber. És en. Per tant, no té volta de fulla. Així és senzillíssim. Val? Passem al complement indirecte. El complement indirecte, de quina persona és? Primera, segona o tercera? Singular o plural? Tercera del plural. Quin és el pronom feble que substitueix el complement indirecte de tercera del plural? Recordeu, mete-li ens vos els. Els. Val? Els elabora pastissets. Aquí, o per aquí, per a les teues germanes, els elabora. Per tant, ja tenim que, primer l'indirecte, els, en, elabora. Però què passa així? Doncs que l'apòstrof va el més a la dreta possible i, per tant, els en elabora. La morfologia darrere canvia un poquet perquè aquest els està en contacte vocàlic amb una A i, per tant, hi ha una elisió, elabora-los, per a les teues germanes, elabora els pastissets, elabora-los en. D'acord? I això seria la segona oració. La tercera oració. Seguim. Posarem en blavet per a mostrar que això és el correcte. Això també, blavet. Porto ixos tratges per a nosaltres. Ixos tratges. Directe, per a nosaltres, indirecte. Procedim una altra volta a fer la substitució. En el cas del directe hem de mirar si té determinants. Té determinants, sí, ixos és un demostratiu i per tant és determinant. Masculí plural, doncs els. Per a nosaltres, complement indirecte. Complement indirecte de primera persona del plural, recordeu, mete-li ens vos els, doncs ens. Posarem això també en majúscula perquè no s'enqueixe. I ja ho tenim. Ens, que és complement indirecte davant, els, porta. I darrere, porta, ens, els. Una altra volta, un contacte vocàlic de la E. I li posem un apòstrof. Val? Anomenar-ho 1, 2, 3,
I ara passem a la 4. Recordeu, pronoms, lo posarem així, pronoms febles de complement directe. El, la, els, les, CD, amb determinant, no quantitatiu, en, CD, sense determinant o amb quantitatiu, i després o neutre. Va? Neutre o subordinada en funció de ser. Val? La F és que no funciona. Ja. D'acord? I en el cas dels pronoms febles de CI, hem de posar-ho verdet. No m'agrada aquest color. Doncs de primera persona me, de segona te, de tercera li, de primera del plural ens, de segona del plural vos i de tercera del plural els. Està clar? Això és el que heu de saber i aplicar-ho. Tan senzill com això. Apliquem-ho la quarta. Explica la lliçó a Pere. La, complement directe, a Pere, complement indirecte. Té determinant, el complement directe, sí. És quantitatiu? No. Per tant, com que és femení singular, el substituirem per la. A Pere, complement indirecte, tercera persona del singular, i en la tercera persona del singular, li. D'acord? L'ordre està clar, el lila, no l'ali. Li la explica. Ai! I què passa si? Una altra elisió. I què passa? Recordeu? Quan hi ha un contacte vocàlic amb elisió, el verb no se'n pot anar, però la vocal del pronom sí, li l'explica. Però ja està ahí, perquè darrere ens apareix explica lila. D'acord? I ja passem a la cinquena i darrera. Deixa això a mi. Deixa això a mi, complement directe a això, a mi, complement indirecte. És un complement directe neutre, per tant, o, això que pronunciem de moltes maneres. Recordeu, o, eu, u, i a mi, complement indirecte de primera persona del singular, recordeu, me. Meo deixa un contacte vocàlic, desapareix. No es pronuncia la vocal i es queda així, meu deixa, pronuncia meu deixa, val? I darrere, exactament, seguionet, darrere, i això és quan no n'hi ha elisió vocàlica, deixa meu. Teniu clar? D'acord.